Avui em farà especial il·lusió que m'acompanyeu a respirar aire lliure en un dels llocs més singulars del país, l'Odelta. Terra d'arròs per excel·lència, farem la sega com es feia fa més de 100 anys. Ah, practicaré un dels esports més estilosos i elegants que hi ha, l'esgrima. Però abans us vull presentar el meu convidat d'avui, un periodista que controla molt bé l'art de parlar. Me'n vaig en bicicleta amb l'Alberto. Què, us hi apunteu? Les pobres pupil·les, com s'ho faran? Acostumades a veure per aquí rondant, s'aniran fent petites, s'aniran oblidant dels llocs on anàvem. Bé, Albert, tota una vida. Tota una vida professional. Sí. Fent entrevistes als altres. I ara et tinc agafat jo. Anava a dir per les... Aquesta bici és elèctrica, eh? Bueno, començo a posar marxes i me'n vaig. Sí, mira, segons quina pregunta... Mira. No te me'n vagis tant, no te me'n vagis tant. Bueno, depèn de la pregunta. Així farem una miqueta de cames. Depèn de la pregunta. No, jo t'ho dic perquè suposo que no estàs acostumat. T'hauran fet entrevistes. Sí, però n'he fet moltes més jo, sí, sí. Bueno, no jugo la mateixa lliga. Jo no sóc una professional d'això. No, però, mira, avui tens un avantatge tu sobre mi, que jo sempre dic que els entrevistadors tenim sobre els entrevistats, que és que ens ho hem preparat. O sigui, he vingut avui aquí i no m'he preparat res. No sé què em preguntaràs. Tu sí, tu t'has preparat aquesta entrevista, has pensat... Què volies dir-me? Per tant, anem 1-0 a favor teu. Albert, aquest és un programa d'esport. Sí. A tu se't dona bé l'esport? Ets esportista? Sí, la veritat és que, home, ho havia sigut més, però ara estic molt content perquè jo havia jugat a tennis, de jove molt, i ara fa un any i mig que hi torno a jugar. I, hòstia, em fa tan feliç. Home, tennis, has de tenir un bon fondo, eh? A veure, no he jugat de competició, eh? Vull dir, he tornat a agafar la raqueta, he tornat a jugar, he tornat a entrar en una pista... I el que no sé fer és les coses a mitges, no? I aquest és el problema, que hi ha coses que, segons quines edats... Ja no saps fer les coses a mitges? No. En general? Si faig una cosa, l'he de fer a fondo, diguem, no? I quan m'encanso, m'encanso, però l'he de fer a fondo. I amb el tennis el que he d'aprendre, diguem, és saber que tens més de 50 anys, i que si una pilota no hi vas, doncs millor, perquè podràs jugar mitja hora més després, no? Clar. Però havia jugat a futbol, havia jugat a futbol sala, havia jugat a handbol... O sigui, tots els esports de pilota, el bàsquet potser seria l'únic que no, crec que se'm donen bé. Tots els esports d'equilibri, és a dir, tot el que té a veure amb esquí, amb tot això, un desastre. O sigui, un desastre. D'equilibri, no. No. Ah, però llavors ets més esportista del que em pensava. Doncs mira, no sé què penses. No perquè m'ho pensés. No perquè pensés res malament. No, que en tot cas t'agraeixo que m'hagis agafat una bici elèctrica. Com bé. Jo avui t'ensenyaré com anar en pla amb bici elèctrica. Perdona, jo crec que mai ningú t'ha portat a un lloc més fàcil, més meravellós del país, més planet i més planer que aquest. Cap queixa, al contrari. També he llegit que durant una època vas dedicar els dijous, és a dir, un dia de la setmana, a, no sé si un esport, però un joc, força intensament. És així. Bueno, és així, Albert, no, això no t'ho explicaré. O no t'ho explicaré ara, com a mínim. Ah, en parlem una miqueta més tard. Sí, home. Vinga. Un esport... Depèn de com tu miris. Depèn de com tu miris. Vinga. Escolta, i depèn del país. Hosti, mira que xulos els flamencs. Ens parem un moment a mirar-ho? Sí, home, i tant. Tens els prismàtics, no, aquí? Espera. Sí, a les alforges. Aviam. Jo no surto mai de casa sense els prismàtics. A veure... Aviam. Ah, ja està. Què fan aquí, tanta estona quiets? Jo crec que halen les seves gambes, el seu plàncton. Quin tipus tenen, eh? Quina elegància. No trobes massa prima, la cama? No ho sé, espera, eh? Espera, que els acabo d'observar. Tu hi entens més. Home, mira, sí. Em pensava que anaves a dir que a tu t'agradaria ser flamenc. Home, sobre una pota tot el dia no m'hi veig.
I has vist l'arrossar que tenim aquí mateix? I tant. Que seria el Delta sense l'arròs. Sí, sí. Terra d'arròs. Flamenc no vol arròs, no? Vull dir, no... Ah, no ho sé. Ja ho preguntaré. Tu t'imagines ara, perquè està tot mecanitzat, però tu t'imagines com devia ser, res, fa 100 anys, la sega de l'arròs, la collita de l'arròs. Esteve, per què m'has vestit així? Perquè veiés com les dones anaven antes que feien la feina esta. I quina és la feina d'antes? Què és el que hem de fer? Antes, pues era, lo més important era quan s'arribava en este moment per replegar. De la sega, no? De la sega, que era l'economia del Delta. Doncs m'ho ensenyes? Sí. Ens hi posem, em descalço i passem cap aquí? Descalces, jo també. Vinga. Apoya't a l'arròs, perquè si no es cauràs. Però per entrar dins... Quina sensació! Està fresquet, eh? Hòstia, tu, però que t'enfonses molt. No, això no és res. Fa entre gust sí. I angúnia. Això que em dones, que n'hi hauré de fer? Això es diu una corbella. Corbella. Sí. N'hi ha un altre que es diu una falç, que és més recte. Sí. Doncs ara agafa els tacutxes aquí, eh? Veu? Sempre, quan hagués de fer la primera gavella, sempre acompanyant en la falç, en les espigues. Ara jo ho vull provar, perquè jo això sí. Encara no ho he provat. Sí. A veure, que et fiques, així, eh? No. Així, la falç tal com la tinc, però la mà aquella no, allà. I ara, més ara, o menys aquí... Així, sí. Cap a mi? Sí, perquè tu, però molt bé. Simbòlic, però... No, bé. Amb tot el cor, amb tota la bona intenció. Molt bé. Ara t'explico una mica, eh? Hem segat una garba d'arròs, per dir alguna cosa. Una garba, és que una garba. Molt... Ara fem l'ovencill sí. per a fer la garba, veus? I li dona la volta, se fica així, s'agafa això que hem segat. Veus? Veus? Se fa. Clar, no necessites res. Mira, Esteve, vull fer jo la meva primera garba. Doncs va, bé. Ens hi posem? Doncs ara t'hi poses, t'indico una mica i no n'agafes tant. Menys quantitat. Sí, menys quantitat. Vaig posant aquí, eh? Sí, vés ficant aquí. L'esquena, que te fa mal de tant clar, de rato bueno, que estàs. Clar, bueno, t'has de posar bé les cames flexionades. Ara agafes tota el garbat. Tota. Ah, i te la preparo perquè tu ara, ho lligaràs. I ara fica-la aquí. Així? Així. En esta, una mà i esta. Un nus? Sí. No, nus no. No, que no puc fer així. Un nus. La entregiro. Les dues mans. No, no, així. Així. Mira. Ah, però faig com aquesta així, torçada. Així, així. Necessita molta pràctica. Necessita molta pràctica. Se necessiten moltes hores. Ara, és un ram preciós. Sí, això et pots aportar. És molt bonic. Per ficar al mig de la taula. El podríem portar de la taula. Claro. Amb aquest gra, antigament, com se'l pelava, diguéssim? A la mà se mirava molt per a quan l'arròs estigués madur i a veure el que trencava. I ara el fiques així a la mà, a la palma de la mà. En la palma esta has de fer així. Tanca la mà de baix perquè no et puja. O rasca això, eh? I punxa. Punxa. Mira, ja veiem els granets blancs. Quina feinada. Hem vist com es feia fa uns anys, però i ara? Quant temps trigaríem a segar tot això amb les tècniques que hi ha ara? Tota l'esplanada esta, en un dia una màquina quasi que se ho fa. Imagina't. I abans? I abans, pues, això en temps d'abans costaria un mes. I un mes i tot. I ho trobes a faltar, com es feia abans? Bueno, és una tradició, ho has viscut molt, que has de pensar que jo tenia 8 anys i anava per dins a l'arròs. Perquè els teus pares ja ho feien. Claro. Al col·legi no anaves perquè no a volta podies manejar una falç o una, llavors ja tiraven dins l'arròs. Al col·legi el tenies aquí? Sí, i ja està. Ara estava pensant en la dona. Com treballava la dona abans? Pues la dona treballava igual que l'home al camp, igual, però a més igual, anava parint criatures, sí. Que estava ara... aquí embarassada també, ajupida, com un mes. Que estigués com volgués, mentre se pogués manejar, havia de fer alguna cosa. I acabat, ja et dic, ara aquí tenim aigua que no mos cobrís el peu i au, però quan plantaves l'arròs, les dones, se va tot, la panxa tota banyada, i plovent, fent vent, feia l'hora que volgués, havies de fer, s'havia de fer.
era esclavitud per sobreviure, no per que et feien de dir, no, no, ara tu estàs aquí. No, havies de menjar. Estem parlant de menjar. Sí. I m'estan trencant, Esteve. Sí? Sí. Aquí, tan primeta com em veus, però jo... Guai. Te portaré a menjar un arròs del Delta en un pesto molt especial. Però abans te l'has de guanyar. Vols dir que continuem treballant segant? Sí, ho hem d'acabar-ho. Va, doncs som-hi. D'acabar. De l'una a l'altra terra hem trobat un bon racó. Prou de l'aigua i d'un era i en un cel ple de claror. Tal com abans era el camp, tal com és la tradició. Una casa de faena, de festa o de reunió. En una barraca sona, així és com és la nostra cançó. De tant anar amunt i avall. Pepe, que m'han dit que em deixaràs provar un dels millors arrossos del Delta. Bueno, jo no diria tant. Jo ho intentaré. Sí? Ara sí. Jo et faré un arròs típic d'aquí, bueno, sí, un dels típics que hi ha, sí, i per supost que posaré tot el que tingui i el que sàpia per fer-te'l bo. Molt bé. Això ho pots comptar-hi. Però, clar, a mi també m'agradaria que veiessis o parléssim una miqueta de la construcció de les barraques. Com això aquesta. És molt antic. Com aquesta. Que és una meravella. Aquestes són les típiques barraques d'aquí. Exactament. Això és com estan construïdes. M'ho ensenyes? Sí, clar que sí. Per què no? És preciós. Així és com queda l'interior d'una barraca? No, així no. Així estaria a punt de ficar el fang i la palla, que és el que posem. Quins materials trobem aquí? Són els autòctons de la zona, d'aquí? Pues sí, està la canya, que és d'aquí, els cordills, que ja veus, són cordills de tota la vida. Però la canyeta que va fora, per l'exterior, com es diu aquesta canyeta fina? Això es diu borró. I això se cria a les marismes, entre aigua salada, no? I llavors és un producte que dura molt de temps. Aquí no entra aigua? No entra aigua. I ara ens faltaria això, que expliques tu, posar el fang, la massa aquesta. Fang i palla. Llavors això manualment se rebossa. Només queda lliure els puntals. M'agrada moltíssim. Això és la típica barraca, però li falta l'enfangat. Bueno, després, si vols, verem una acabada. Sí que vull, però abans vull menjar una mica del teu arròs. Bueno, per supost, ara anem a fer l'arròs. Sí? Clar que sí. Vinga, doncs anem a menjar una miqueta. Vinga. A la llenya, a Pepe. La llenya. Sí, ens atrevim avui a fer-la a la llenya per tu. ¿Vale? Molt bé, gràcies. Bueno, i t'explico els ingredients. Bueno, diríem un arròs de costella de porc amb anguila i mongeta tendra. Primer tirarem l'anguila, aquí tenim l'Ivan, que me la va tirar. Aquí tenim la costella de porc, que la tirarem a continuació de l'anguila. Quin goig que fa tot. Sí. I aquesta mongeta, que és vermellosa. Sí, se diu de la manteca roja. És la paella de lo que hi havia. Sí. I abans pues, hi havia l'economia estava fatal. I llavors, pues, bueno, cada un pues, fiquem el que podíem, no? Que a la paella. I la costella el que més ens costava econòmicament, perquè l'anguila la pescàvem molt fàcilment. Ara farem... Doncs això ha de quedar molt bo, Pepe? Bueno, espero, espero. Val, Pepe, què hem de fer? Bueno, mira, jo ara te dono el pistell de que tu tires l'arròs, vale? I a continuació tirarem l'anguila i la carxofa. Vinga. Val? Aleshores, sí. Jo vaig agafar... com és això? Jo vaig tirant així... Sí. Mira, com si sembrés, Pepe. Com si sembresses, molt bé. Una mica més de pressa, perquè si no, el primer... I si ho tiro així directe? Sí. No, perquè saps què passarà? Que el primer es tira cuit i l'últim encara Ostres, es tira... Ostres, Pepe! No em donguis presses, tu. Va. Au. Ja està, molt bé. Remena. Remena, nena. I s'ha de notar, el gust de quan es fa amb llenya. Ara ho veuràs. A veure si es nota. Això ha arribat l'hora de la veritat, eh? Ja la podem traure, tranquil·la, no perdis la força. Hosti, Pedrín! Tranquil·la, tranquil·la, tranquil·la. Pepe, aquí. Això pesa molt, sí, eh? Sí, sí, claro. Uau. És que has posat molt d'arròs. Home, però l'he posat bé, eh? Mira quin goig que ens ha quedat, això. Nosaltres li diem a ferro vist perquè no està cobert d'arròs tota la paellera. Veus que es veu ferro? Sí. Perquè l'han fet molt primer. Si aquesta paella sigui per 30 persones, nosaltres l'hem fet per 15. La provem, Pepe, o què? L'haurem de provar. Jo trobo que sí. A veure si s'ha quedat bé. Esperem que m'ho surti bé, vale, o no?
Mai de la vida hagués relacionat la ciutat d'Amposta amb un esport com l'esgrima. Avui, si em deixen, ho practicaré. Touché. Marc, quina meravella. Aquí estem, amb l'esgrima. Però ara m'ho estava mirant, que a mi sempre m'ha agradat veure esgrima perquè ho trobo com molt estètic, molt elegant, molt posicional, no? I estava pensant que comparteix molts valors, no?, de totes les arts orientals. Sí, la veritat és que és un esport de combat, i com tots els esports de combat tenen un origen militar i tenen un origen, doncs, bueno, d'art marcial. De fet, el meu pare ve d'aquest món. Té una sèrie d'avantatges que jo les trobo molt importants, i és que no hi ha contacte. Sí, efectivament, aquí el contacte només es produeix amb l'arma. I això fa que, bueno, que en teoria no hi ha la mateixa agressivitat i no hi ha el mateix component lesiu. Si us hi fixeu, tots van vestits d'un traje blanc impoluto. Encara que sembli res, està fet d'un teixit particular que és antibales, és el Kevlar. Antibales? Sí, sí, sí. Per què? Perquè l'impacte amb l'arma pot ser dur, pot ser molt fort, no? I... Oh, a mi m'encantaria fer un duelo. Sí, doncs pues mira, si vols, jo t'invitaria i fem una pràctica. Sí, a més, jo em vull posar... No som tan refinats com semblen, però jo em vull posar un traje d'aquest i vull provar. Això pot ser? Quan tu vulguis. Va, sí? Sí, sí. Vinga. Que aquí t'han posat en l'esgrima. A veure, l'arròs segur que té algo que veure, no? Però realment és un sistema que tenim aquí des de fa molts anys, amb el nostre entrenador Fidel Font, i se segueix des de que comencem a fer esgrima en 5-6 anys, fins a arribar a dalt. I el que fa que arribéssim tan lluny és que sempre seguim la mateixa trajectòria, no ens desviem mai. Soc l'única nena i me fa una mica de pena, pues, que tots siguin xics. M'agradaria que hi hagués alguna xica, però bueno, quin remei, també m'he acostumbrat a estar en xics i pues, tampoc ha estat tan mal. Bé, aquí tenim tota la saca amb tot el material d'esgrima, el traje, i llavors, mira, per exemple, els pantalons. És un material especial que et protegeix de... Que no és elàstic, sembla que hagi de ser de cotó. No, hauria de ser elàstic de baix, però també és el material, el traje en què jo competia, i ara està una mica ja gastat. També per cobrir-se, això són els dos protectors. Escolta, això fa molta gràcia. Sí. Hosti, això és bonic. I que hi ha diferents talles? No, hi ha diferents models, però talles no. No ho sabia que existia, això. Sí, és important. També amb ganes de posar-m'ho, eh? És molt important per a les noies. Algú m'ha demanat més d'una vegada per a disfressar-se Carnestoltes, això també. Compartim talla. I llavors això ja seria la jaqueta. Que veiem aquí... Marco. Cognom, per poder competir. Mira, Mascó, quasi, eh? Quasi, quasi, sí. Mascó, hosti, canviem... Podria colar. I llavors hi ha la careta i el guant. Això seria... Pesa molt. Pesa, sí. Espera. Tu has de baixar. Així. Hosti, quina sensació. És una sensació rara, la primera vegada que t'ho poses. Que et ves clar com darrere d'una reixa. Sí. Ja tinc feina, perquè... Sí, per començar. L'objectiu de l'esgrima és que el xaval sigui capaç de controlar les seues emocions al mig d'un conflicte. Si l'objectiu és aconseguir el tocat de l'adversari a partir d'una sèrie de bases que tu li dones. Tres coses fonamentals, que és la concentració, la paciència i la disciplina. Des dels 5 anys el crio se l'acostumbra a que busque un sol objectiu cada vegada. El que importa és que quan fa una cosa només se concentra en allò que està fent. Després la paciència, perquè té que buscar la perfecció en aquella cosa. En esgrima no guanya el que sap 100 moviments, sinó aquell que és capaç de llegir les intencions i les capacitats dels seus adversaris. I, per últim, la disciplina, però no tant com a disciplina externa, sinó com autodisciplina. Anaïs, tu seràs la meva contrincant en aquest combat, no? Sí, jo mateixa. Explica'm tot des del principi. Primerament, per a fer un combat, el que has de fer és endollar-te la llum. M'he d'endollar? Sí. Jo? Has d'enxufar. Aquí t'endoll. Aquí els tres forats. Molt bé. Llavors l'espasa l'has d'agafar. Aquests dos dits per aquí. Sí. I aquests dos també, però més a dalt. I este aquí. Caram. Així. Ah, tots per baix menys el de dalt. Perfecte. Claro. Molt bé. Vale. Sí, i ara
ho connectem a la llum. No me l'electrocutaràs, això? No. I ho lliguem aquí al tratge. Això es fa per què? Per estar connectada a la llum i tu, quan toques, t'encén la teva llum. La teva és la roja. Aquesta d'aquí dalt? Sí. I davant també la pots veure. Tots els adversaris que estan aquí són la llum roja i tots els que estan en aquella part són la verda. A on se suposa que he d'enfocar, tocar? És tocar en la punta. Només? Amb el ferro no et senyalarà el tocat, només te senyalarà la punta. Quina part del cos toco? Tota la part del cos. Tota? Tot serveix? Tot serveix. Per això hem d'anar coberts tot el cos. Ara t'ensenyaré la posició de guàrdia. Vinga. Primerament has de passar aquesta cama davant i la de detrás en una posició a l'amplada dels ombros. I així només deixes descoberta aquesta part del cos. I llavors, per fer el tocat, el més simple és cop recte, és quan estires el braç del tot, i fondo, que és te llances cap avant, així, la cama aquesta doblegada i la de tres completament estirada. Ja està. Bueno, són moltes coses, eh? Sí, bueno. Ara s'ha de fer el saludo, ¿vale? Que has de baixar la punta, muntes, així i així. Perfecte. És un saludo de respecte. La bicicleta és un dels millors vehicles per recórrer els diferents racons del Delta i conèixer de ben a prop la seva biodiversitat. Tot i que la zona és plena de camins aptes per a les dues rodes, hi ha més de 200 quilòmetres de rutes marcades segons el territori que volem visitar. Sortint des de Deltebre, situada estratègicament al centre, trobem a la zona nord tres rutes. La dels canals, de 31 quilòmetres. La que arriba fins a la desembocadura, una mica més llarga. I al nord, la que transcorre per la badia del Fangar, de 22 quilòmetres. A l'altra banda del riu trobarem tres itineraris que superen els 40 quilòmetres. Una voreja l'illa de Buda. Aquesta altra ens acosta a les llacunes de la Tancada i l'Encanyissada. I un de més interior, que puja pel camí de Sirga, als Ullals de Baltasar. Els recorreguts tenen una característica comuna, són absolutament plans i accessibles per tothom. Quan sóc imparell i surt la calor, jo sé d'un lloc on fa solet i estaré millor. Seu un moment aquí, que a mi m'ha de fer fotos. Bueno, jo acostumada que me les facin, això sí. Això cap problema, no? T'agrada, la fotografia? Ui, no, que aquí tens massa ombra. Baixa. Però jo el sol directe... Perdona, un moment. Oh. No sé si l'aguanto tan bé, ja tenim una edat. L'aguantes molt no, bé. No, aquesta és una molt bona llum. Aquesta és molt bona llum, vale. O sigui, el sol directe ni provar-lo, eh? El sol directe, aviam, a certes hores doncs et fa totes les ombres cap a baix. Però provem-ho, a veure. Però llavors, mira, si fem sol directe, tinc el meu truco. Quin és? Pujo la cara. Sí, però no et tiris tan enrere, que llavors ja no tens sol directe, punyetera. Albert, oh, home! Ja eres molt... Oh. Escolta, però tu t'agrada la fotografia de veritat? No? A mi m'agrada, sí, sí. A mi en una altra vida penso que m'hauria agradat ser fotògraf. Que el periodisme és mirar el món, no? És tenir una mirada sobre el món. La pots explicar, la pots escriure, o també fent fotos, no? Sí, sí. Per ser un personatge mediàtic, és a dir, si surts a la televisió o a la ràdio durant tants anys, acabes sent un personatge mediàtic. Tu ets un personatge molt fotogènic, a tu se t'identifica molt amb carisma, fotogènia. A mi la càmera en moviment no em molesta gens, o sigui, jo no... La càmera fixa, és a dir, que em facin fotos a mi, mai m'hi he sentit còmode, que és el teu. No? Però sempre sembla que és aquell moment que s'ha d'immortalitzar... I que potser no és propi teu. I que llavors et diuen, un mal fotògraf, un bon fotògraf no t'ho diu, però un mal fotògraf dirà, no, sigues natural.
que dius, hòstia, a veure, ja, m'estàs donant una ordre per ser natural? O sigui, una ordre i naturalitat és l'últim, no? Mira, Albert, parlant de gent mediàtica, és aquest senyor, és un dels més mediàtics de la zona. Polet, com estem? Ja. Què dius, Polet? Tot un personatge. Hem vist moltes coses i les que veurem, però de pesca ancestral, que es diu l'orrall, no en sabem res. Tu ens ho pots explicar, què és això de l'orrall? L'orrall és un sistema indonesi, és una de les xarxes més antigues que hi ha de pesca. Voleu pujar o què? I tant. Sí, sí, sí. Has de ficar el peu al centre. Puja tu. Ell, jo? Peu al centre. I assenta't. Assenta't el més ràpid possible. Ara tu... A veure. Molt bé, ja senta't aquí. Si caiem, tranquils, que hi ha poca aigua. El problema és que hi ha siluros aquí. I ara ficarem en marxa el motor. Mira quin fang, mira el fang de quin color és, Albert. I això, 1000 anys abans de Jesucrist, ja tenia marxa avant, marxa atrás, direcció assistida i frenos hidràulics. I aquí hi ha peixos, dius, hi ha siluros. Aquí hi ha peixos. Com es diuen, torna'm a dir? Siluros. Però això què té, mig metro, un metro de fondo? Metro i mig, això. Metro i mig. Aguanta'm la perxa. Llavors, si caic, a l'aigua, que és molt possible que caigui, al fer la balancejada. No em diguis. Sobretot riuen, eh? Home, jo ja ric abans. No és cap tragèdia, ni res. No t'agradava tant l'equilibri, tu? I tant. Jo això me fico un punt a la boca, ara aquí. Vale. I ara vaig a intentar tirar sense caure. Ojo el signe, eh? Home, per favor, vostè es mou molt, eh? Batros. Polet. No balancegeu, eh? Allà va. Això és un esport de risc. Ara això cau, i si hagués hagut algun peix, hauria quedat dins del cercle de ploms, i a l'estirar l'hauríem atrapat. Però ara ja ho sabríem? Ara ja sabríem alguna cosa. Pel pes ja sabríem si hi ha algun peix? Sí, no n'hi ha cap, eh? No n'hi ha cap. Ah, però és xulo, eh? Veure-ho. Fixa't tu quina cosa més simple i clar, més... No n'hi ha cap. Què vol dir rall? Rall? No ho sé. Nosaltres aquí, quan un xic conquista una xica, diem, li ha tirat lo rall. Llavors... La canya. A veure, Polet, això de perxar és molt difícil o no? Sí, complicat és. Però és una experiència. Però puc provar-ho? I tant. Assegut o dret? Dret. Però sense pujar dalt com jo. Mira, ara jo t'explico. Aquí està marxa avant. Sí. Aquí està marxa atrás. Direcció assistida és aixintes. Vas voltant aixintes. I els frenos hidràulics és quan veies de cara a algo, contrapalejant al revés, això el freno hidràulic. Ara tu agarres, esperes que jo m'acotxo... Freno de mare, eh? Sí, així, com és en seguida. Què voleu anar, endavant o enrere? No, hauríem d'anar allà. Ah, sí, home, no, clar. Home, així... Hauríem d'anar allà, llavors vol dir que això, la perxa, hauria d'anar per aquí, no? Marxa atrás, a veure, on està la marxa atrás? Aquí. Vale, ahí, ara m'agrades. Marxa atrás. I se't queda molt clavat en el fang, Albert, o no tant? Sí, sí. Ara, en direcció assistida, gira la punta per allà. Espera un moment, home, que agafi el truco. Ara, direcció assistida, com era, això? Té molt poca estabilitat el trasto aquest, eh? Aquí, no? La punta d'anar allà. O sigui, l'he de posar a l'altre cantó. No em taquis, no em taquis, Albert. Això ni Venècia trobaríeu, això. Disfruteu de la vista que teniu aquí dels cignes, d'aquest passeig romàntic que us estic fent. Ara m'agrada. Ara ja comences a il·luminar una mica millor. Rubén, on em portes? A la Bahia del Fangar, al Mirador Badia, que és... És un espai que tenim dalt d'una musclera habilitat per a fer demostracions d'agricultura, pesca i allí poder degustar el marís del delta. A mi m'han explicat que l'aigua salada cada vegada entra més dins el delta fins al punt que arriba a dalt de tot de Tortosa. I ara mateix tenim una important regressió del delta i l'aigua salada està empenyent la dolça i s'està una mica inclús salinitzant tot el delta, tot el que són els camps d'arrossars i això. I l'aigua salada també està robant el seu terreny, que va guanyar el delta, i bueno, ara mateix. Deu estar canviant l'ecosistema, a nivell de fauna, de flora...
Aleshores, Xavi, aquest musclo ha nascut amb llibertat? L'heu plantat? Ve dels orígens de lo musclo de roca del delta, que es va agarrar de les roques... Aquest petitonet, aquest petitonet. Se va traslladar a l'interior de les badies i aquí se reprodueix de forma natural. A les mateixes cordes, a finals de novembre, s'enganxa i a partir d'ara, d'aquest temps, de l'octubre, el traiem de les cordes, lo classifiquem i el tornem a plantar de forma natural a que acabi de fer el seu procés en esta corda. Tardarà uns mesos? 12 mesos. Naix a finals de novembre i recull a l'any vinent a partir del maig. A veure com ho fas. Pues és com si fiquéssim una vena. Mira, com una gassa. Depèn la profunditat que tinguis, fas la corda o més llarga o més curta. Perfecte. Perquè és bo que no toquin al terra per aprofitar al màxim les corrents possibles. Depèn del tamany, fiques més quantitat o menys de llavor. Clar, en diem llavor, eh? Som els pagesos del mar. Som els pagesos del mar. Antigament, les dues badies del delta era una mina d'or negre, que es feien quasi 9 milions de quilos de musclo, i en l'actualitat no arribes ni a 3, degut a la regressió del delta. Jo dic que els musclos és el pollastre del mar. Titular. Los musclos és lo pollastre. Proteïna, té tots els minerals, la veritat és que... I molt més. La riquesa del delta de tot lo marís, no del musclo solament, és la mescla d'aigua dolça i aigua salada. Els minerals que deu portar. Hi ha un 50% d'una i un 50% de l'altra. La peculiaritat de que baixa la producció és que la regressió del delta va tancant los dos braços, i al tancar els dos braços hi ha poca circunvalació d'aigua, val, i solament creix i s'engordix a l'estiu, quan és la campanya de l'arròs, perquè entra aigua dolça dels arrossars. És un problema greu. Greu. Més greu del que mos pensem. I el que és trist és que l'administració deixa perdre el tercer parc natural més important d'Europa. Això sí que és trist. No hi ha futur. I el problema és que les tres fonts d'ingressos principals del delta, primer és el turisme, i llavors l'arròs, que se fan 120 milions de quilos d'arròs anualment i cada any baixa la producció entre 2 i 3 milions de quilos perquè a l'enfonsar-se el delta, la salinitat puja i això afecta el cultiu de l'arròs. La tercera font d'ingressos, que és l'aquicultura... I ja ho has explicat. És molt trist, però estem condenats a desaparèixer. El cel ha jugat diverses males passades al delta de l'Ebre, especialment en l'últim any. Els temporals Glòria i Filomena ho van inundar tot. Una de les parts més afectades, l'illa de Buda. La nostra barqueta per l'univers navegant és el nostre planeta, la Terra li van posar bressol. Guillermo, estem en un dels paratges més especials del delta de l'Ebre i fins i tot de Catalunya. Explica'ns una mica on estem. Bueno, pues la illa de Buda és un aiguamoll que considerem el més ben conservat de Catalunya i un dels paratges, com tu ben dius, dels que tenen més biodiversitat del nostre territori. I per què es diu la illa de Buda? L'explicació més curta, més sabuda per tothom, més popular, que diuen que, bueno, pues que aquí hi havia hagut una planta molt abundosa, que és la Typha angustifolia, que es diu en castellà espadanya i en català boba o boga, i per derivació va sortir Buda. I aquest edifici que tenim aquí darrere nostre, què és? És el Mas de Buda. Mas d'en Buda. Penseu que a l'illa de Buda hi havia hagut molta gent que hi vivia, perquè en aquest temps els agricultors havien de viure obligadament allunyats del poble i a prop dels cultius. No? Hi havia una gran germana entre les persones, s'ajudaven els uns als altres, s'estimaven... Com una colònia, no? Una colònia, no? Clar. Aquí hi va haver desgràcia perquè aquesta colònia, que estem parlant de 60 famílies, amb un total de 500 més persones que vivien aquí, tenien els seus nens que havien d'anar a l'escola. I aquesta església feia les vegades d'església i escola. Escolta, saps que, Guillermo, tinc moltes ganes de que m'ensenyis tots aquests paratges? Doncs pues anem a veure'ls. Som-hi? Sí, vinga. Com vulguis. La illa de Buda és un bé de Déu, la riquesa hi brota, per tot se li veu. Anem on a Buda, companys, no hi falten. Bé, estem just en el lloc on ens pots explicar bé què és la regressió? Què ha passat aquí? Què està passant aquí? Bueno, el delta de l'Ebre, i particularment l'illa de Buda, està en un estat d'emergència mediambiental. Durant 40 anys, o 50 o 60, és veritat, que la manca de sediments han estat la raó per la qual ha entrat en regressió el delta. I ha passat això aquí a Buda, no? Però d'uns anys en aquesta part ens hem donat compte de que hi ha aparegut un enemic molt més important, que és el canvi climàtic. Amb el canvi climàtic està pujant el nivell del mar i al mateix temps estan augmentant el nombre
i la intensitat i efecte devastador dels temporals. A l'illa de Buda li queden 5 anys de vida. Cinc anys de vida li queden. Sí, en temporals com el del Glòria... Perquè, clar, perquè jo em faci una idea i ens puguin entendre. Quan tu m'has parlat del far aquell d'allà, aquell que està allà, quants anys fa que la Terra arribava fins a aquell far? Aquest far és nou. Aquest és el nou, no és l'antic. No, no, l'antic està uns 500 metres més cap aquí i afonat baix l'aigua, a 10 metres de profunditat. El far de Buda es va construir a Birmingham i va durar 100 anys, pràcticament. El dia de Nadal del 1961 va ser quan la mar va socavar el seu ciment i el va fer caure. Que bonic, no, aquests miradors? Bueno, bàsicament això és un observatori d'ocells. Quina biodiversitat més rica hi ha aquí, a l'illa de Buda, eh? Aquí m'has dit que hi ha... 350 espècies, de les quals la meitat nidifiquen. Els censos que fa el Parc Natural periòdicament, cada any, venen a demostrar que la meitat de les aus que hi ha al delta es troben aquí. Jo vull a ma terra roja cada dia desperta per veure los martinets com s'aixequen a volar, com s'aixequen a volar. Ara t'ensenyaré el que feia jo cada dijous a França. A la France? A la France. Va, mira. Bolitx. El bolitx de tota la vida. Va, agafa la teva, eh? Ah, les llises jo? Sí, sí. Estem jugant a un joc de jubilats, no? Sí, sí, però jo en aquell moment... Algú que ho veig com de futur? A França és diferent. Jo en aquell moment, quan vaig fer aquell parèntesi i em vaig anar uns mesos a França, no ho veia com una cosa de jubilat, sinó com un senyal d'integració a la vida francesa. Llavors, els dijous, amb tota la gent que havíem coincidit en una escola internacional d'idiomes a Aix-en-Provence, anàvem japonesos, mexicans, americans, de totes les edats, i ens anàvem a jugar a la petanca en un parc. Però això és el que expliques en el teu llibre? Sí. El dia que vaig... Marxar. Sí, sí. I per què vas marxar? Quina necessitat tenies de marxar? Jo crec que és una idea que tenim molts, no? Que és esborrar-te una mica de la vida del dia a dia. Com fer un Erasmus als 50 anys, diguem. Oh, però que guapo, no? Sí, sí. Però Torrai? Sí, sí. Això ho dius en el llibre. Sí, sí. Que tothom et diu Torrai. Tothom et deia, oh, clar, Torrai, que no has tingut fills, Torrai... I tu poses excuses a la gent de dir, oh, la gent també tothom ho podria fer, però no tothom ho pot fer. Evidentment, però crec que molta gent de la que em deia Torrai ho podria fer, encara que tinguis fills, encara que tinguis... És fàcil marxar uns mesos si tens ganes. Sí, però, sí. Espera, bueno, jo també vull tirar. A veure, prova. Com he pogut jo... Juntes les cames? Sí, perquè la petanca, una cosa que vaig aprendre allà, ve del provençal pietanquer. Oh, mira, no, sí. Pietanquer, i així com s'ha, eh? Sí, sí. Molt bé. Bueno. A veure... Pues jugues molt bé, eh? Quant temps t'hi vas dedicar? Van ser 3 mesos cada dijous. Tipo, quin estil, mira. Hosti, no, va, això no val per res. Això no val per res. Però, tio, tu ets molt bo en moltes coses. O sigui, com a periodista és molt polifacètic. O sigui, jugues bé la petanca. Petanquero i, escolta, no tinc rival. Se't dona bé escriure, perquè està molt ben escrit. Un llibre molt intimista, però que està molt ben escrit. Ai, que bé. Què és el que més t'agrada? El que més m'agrada? No em diré jugar a la petanca. No, com a periodista. Explicar històries, explicar vides. Escull entre tele, ràdio o diari. Buf. Ah, t'he de dir ràdio, perquè és el que vaig començar fent amb 16 anys, a Ràdio Taradell, i és el que faig ara des de fa 5 anys a Islàndia, a RAC1. O sigui que, no sé, la ràdio té una cosa íntima que et parla només a tu, saps? Que sembla que només sigui per tu, no sé. Però sobretot a mi el que m'agrada és les vides, les històries, és només en podem viure una de vida. De fet, això de marxar a França també és la idea de tenir una altra vida. Ho he fet amb 50 anys a França, uns mesos, i ho vaig fer amb 25 a Anglaterra, a Londres. No? Clar, jo, per exemple, a classe coincidia amb un assessor antiterrorista del govern americà. Clar, el dia que va dir això, dic, hosti puta, però qui és aquest tio, ara, no? I de cop i volta... I com a periodista no vas començar a buscar tota la informació, bueno, clar, sí, no? Sí, de dir, sí. Què és aquest paio que sí, tinc sí, aquí? Sí, clar, clar, és una de les històries del llibre, també. Va! El que tiro jo, primer. Ja ho tens, això, eh? Què feu aquí, al Delta, jugant a la petanca? Estant aquí, tindríeu que jugar a un joc tradicional d'aquí, no?
No es pot jugar a petanca aquí. Sí, però ja que esteu aquí, ja depreneu a jugar a jocs aquí. I què feu aquí? I què feu? Voleu veure-ho? Sí. Us ho ensenyo? Sí. Veniu amb mi. Este joc d'aquí s'hi diu... Se pot dir bitlles catalanes, hi ha puesto que diuen bitlles. Nosaltres li diem birles. Tenim 6 birles i 3 birlots. Los birlots són estes. Són aquestes ampolles de Soberano. No? Oh, birles bé. I birlots. Pareixen bollams, sí. O com vulguis dir-li. Llavors, en estes has de tombar estes. Però la màxima puntuació és deixar-ne una plantada. O sigui, per cada una que en tombarem, serà un punt. Si en tombem 6, 6 punts. Però si ne tombem 5 i en queda una, 10 punts. És igual on estigui? És igual on estigui. Us ensenyo? Sí. Vale? A veure. Mira, eh? Ep, això serien 3 punts. I tens 3 tirades. Tinc 3 tirades. Ara hauria de tocar en aquelles. Ara són 4 punts. I ara vas pel 10. Ara vaig pel 10. I no res, fallo. 4 punts. Podeu millorar-ho? A veure. Vam intentar-ho. Vols que tirem a l'hora? No. Hosti. Vull veure com... No, perquè vull veure com ho fas. Vaig a provar, vaig a provar. A veure. Escolta, home, això no està malament. 3 punts. Va bé. Un punt. Això és molt difícil, eh? Això és la sort del principiant, també. Mira. Bueno. Fotrà 10 punts, eh? Mira. Esteu empatats. Ara estem empatats, eh? Ai, quasi! A veure. Ai, doncs és molt emocionant, eh? Mira! Hòstia! Oh, mira! Que bo! Sí que ets bon! Bé, t'he vist jugar molt bé a la petanca i a les birles. El meu futur, ja em vaig preparant. I parlant de futur, i seguint parlant del teu llibre, parla sobre la bellesa, parles molt sobre els teus pares i sobre la bellesa. Dius que no tenim compassió dels vells, ni tan sols dels nostres vells. Clar, els nostres pares, sempre els hem vist platòrics. I de cop i volta arriba un dia que ja no són els d'abans. Quan veus que no tenen les prestacions de sempre, com no tens compassió, saps? Perquè t'emprenyes, perquè allò no ho vol. Per exemple, la sordesa, no? Que és una de les primeres mostres de fer-te gran, no? Et fot ràbia repetir dues vegades. Ai, escolta, pare, ja t'ho he dit. O quan comences a tenir ja els primers símptomes de la demència, clar, però no tenim cap compassió, però si d'aquí 2 dies serem ells, nosaltres. És aquesta fugida a França que jo faig just abans que ells se'n vagin i que per mi és... O sigui, no puc separar una cosa de l'altra. La felicitat que jo tinc a França, la felicitat de desaparèixer, d'esborrar-te durant una temporada, però al mateix temps amb connexió permanent amb uns pares que ja s'han fet grans. Que veus que ja han començat un camí que és irreversible. Va néixer a l'Ametlla de Mar fa 70 anys i en fa més de 50 que està enganxat a una guitarra. És Miquel del Roig. El podeu veure i sentir a qualsevol plaça de poble en festes o a grans festivals com el Canet Rock. Amb un micro, una guitarra i la farola, és capaç de revolucionar tot el personal. Ara ens espera a la seva platja. Més tard tornarem, eh? Us deixo amb els amics de les arts. Gràcies. Conten del tío pequeño, un bel pescado de ras. Y un día mentre sorraven no parava de cantar. No engafaren cap, no engafaren cap, no engafaren cap, no engafaren cap. A bordo se li enfotien, poc se podien pensar que de cogir la corona ell no se'n va recordar. La farola, la farola, la farola, la farola, la farola, la farola, la farola. Tres cosas tiene mi pueblo que no las tiene Madrid. Al del pelo cova llarga y ver las barcas salir. M'agrada l'arròs en caldo.
m'agrada la TV3. La xica que més m'agrada, la Judit Mascoves. Ole! Aquí en tens, Miquel del Roig, és que és molt fort. El rei de la comunicació i sobretot de la improvisació. Sí, però això costa, costa hores, eh? Això costa, sí. Escolta, la sort. Saps què m'agradaria, Miquel? M'agradaria que m'ajudessis a fer un final de programa que estem dedicant al Delta de l'Ebre. Tu que ets d'aquí, ets cap autòcton. Problema. Sí, sí. I com que ets el rei de la improvisació, improvisa. Fes el que vulguis, jo et segueixo. Sí? Què fem? Faig un garrotí. Un garrotí? Un garrotí, sí. Va, t'escolto. Chica, a mí me gusta hacerlo, digo ella, con indepes, ¿y eso por qué? Porque después todos te dicen, uzornarem a fe. Al garrotín, al garrotán, de la vera, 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 de San Juan. Al garrotín, al garrotán, de la vera, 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 de San Juan. Almenys aquesta pandèmia ens ha deixat palès que el rei i l'església no serveixen per a res. Al garrotín, al garrotín, de la vera, vera, vera de Sant Joan. Del partido animalista nos quedamos con la pancarta. Los toros en el campo y las corridas en la cama. Al garrotín, al garrotín, de la vera, vera, vera de Sant Joan. Quin goig que fa la brigada, que dos miren i un treballa. Mira. Si vols estar gor i lluent, treballa per l'Ajuntament. Garrotín, caram, el garrotín, quedarem bé amb tothom, vera, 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 amb el capítol del Delta. Ni el tiqui-taca, ni el fals nou, ni el catenatxo, ni el contraatac. El millor invent del futbol pel Madrid ha estat al bar. El garrotín, el garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Oh.